Les pluges a prop dels Pirineus, a les capçaleres dels rius i el desglaç, en un any de nevades abundants, han omplert els embassaments catalans. Els tres que abasten Terrassa estan al 94% de la seva capacitat. Una bona notícia de cara a l'estiu, que encara no sabem si serà molt sec o molt plujós. Hola, molt bona tarda. Parlarem de l'estat dels embassaments, però també d'altres temes que avancem en forma de titulars. 11 estudiants de l'ETSEIAT participaran en un concurs de la NASA. Els terrassencs han fet un projecte per controlar la trajectòria de l'asteroide Apophis i detectar-hi anomalies. Jaume Leiva es queda fora de la llista de l'equip espanyol que correrà la marató al Mundial. L'agarenc té la marca que exigeix la Federació Internacional, però no la mínima que demana la Federació Espanyola per l'equip nacional. Terrassa es prepara per celebrar aquest dissabte el Dia Internacional dels Museus. S'ha preparat una jornada de portes obertes amb visites guiades, tallers, espectacles teatrals i actuacions musicals. Amb la crisi econòmica i la davallada d'ingressos, molts ajuntaments s'han endeutat. A més, s'ha d'afegir els diners que els deuen des de la Generalitat i l'Estat. Segons dades d'Hisenda, un dels municipis menys endeutats del Vallès Occidental és Ripollet. Pel que fa a Terrassa, la ciutat es manté per sota de la mitjana catalana en deute públic. Com l'any passat, Ripollet és el tercer municipi major de 20.000 habitants menys endeutat de Catalunya. Segons dades del 31 de desembre de 2012, que acaba de fer públiques el Ministeri d'Hisenda, la ciutat vallesana té un deute per habitant de 236 euros. Només la superen amb més contenció de la despesa Sant Adrià de Besòs i Cornellà de Llobregat, aquesta darrera amb 120 euros per habitant. Per sota de la mitjana catalana en deute públic per càpita, també trobem Montcada i Reixac amb 480 euros per habitant i Cerdanyola amb 576, igual que Terrassa. L'altra capital, Sabadell, mantenia a finals d'any un nivell d'endeutament superior de 678 euros per habitant. En números absoluts, el deute de Terrassa fa 5 mesos era de 123 milions d'euros i el de Sabadell de 140. Ja per sobre de la mitjana catalana hi ha Rubí amb 758 euros per habitant, Sant Cugat amb 820 i Barberà amb 826. Castellbisbal i Castellà són els municipis més endeutats del Vallès Occidental. Tots dos superen els 1.000 euros per habitant. 154 ajuntaments catalans no tenien cap deute a 31 de desembre, entre ells dos de la comarca, Rellinars i Gallifa. Un grup d'estudiants de la UPC ha quedat finalista per participar en un concurs de la NASA. Han estat escollits per un projecte que segueix la trajectòria de l'Apophis, un asteroide que té un 3% de possibilitats d'impactar contra la Terra. L'equip Aztecs, format per 11 estudiants de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials i Aeronàutica, ha estat escollit entre 9.000 persones de tot el món per participar en el concurs de la NASA International Space Apps Challenger. Els terrassencs han fet un projecte per controlar la trajectòria de l'asteroide Apophis i detectar de forma immediata qualsevol anomalia en la seva òrbita. La proposta, dissenyada en 48 hores segons les bases del concurs, competeix amb 65 equips escollits d'arreu del món per endur-se un dels 5 primers premis. Hi havia 50 reptes predeterminats, per així dir-ho, que la NASA proposava, però després també tu podies proposar els teus propis. Però vam veure aquest dels asteroides i com que tots més o menys som molt fanàtics de l'espai i aquest doncs, implicava sortir de la Terra, enviar una nau i provar coses així, doncs ens va agradar suficient i vam dir que aquest estava molt bé. Jo crec que els pot ajudar per veure petits detalls. A la gent professional sempre pot ser que se li escapin certes coses que a vegades penses, ostres, doncs això era, que era tan obvi, doncs se'ns ha escapat i crec que els pot ajudar. Des de que es va descobrir el 2004, l'asteroide Apophis presenta una probabilitat del 3% de col·lisió amb la Terra. Alguns observadors han pronosticat una probabilitat de 12,3 milions d'impacte l'any 2037. Davant d'aquestes dades, els estudiants de l'UPC proposen enviar un microsatèl·lit de 10 centímetres que s'acopli per sempre a l'asteroide. Aquest aparell enviarà permanentment un senyal de radiofreqüència que seria interpretat per un altre satèl·lit proper. Així, des de la Terra s'obtindria una triangulació similar a la del sistema GPS i mesurar en tot moment i de forma exacta la posició d'Apophis. Les diferents fases d'execució del projecte recorden la pel·lícula Armageddon, on un equip d'astronautes intentava esclatar un asteroide que anava a xocar contra la Terra.
Projectes com aquest demostren que els estudiants actuals estan altament preparats i és que la difícil realitat present i futura els exigeix més habilitats i coneixements que s'adaptin a les demandes de la societat. Aquest ha estat el tema de la xerrada que ha acollit aquest dimarts l'Institut de Secundària Torre del Palau. Ferran Ruiz i Tarragó, president del Consell Escolar de Catalunya i autor del llibre La Nova Educació, ha parlat sobre les habilitats dels estudiants del segle XXI. La xerrada s'adreçava a les famílies, però també a professors i alumnes. Després de la conferència s'ha fet un col·loqui. El regidor d'Educació, Manel Pérez, ha tancat l'acte, que formava part de la celebració del 25è aniversari de l'IES Torre del Palau. Aquest mes de maig, Terrassa està celebrant la Setmana de l'Ensenyament. Aquesta 17a edició està dedicada a la Nena Verda i pretén que les escoles públiques s'assumin aquest projecte de ciutat amb diferents iniciatives sobre l'entorn natural. La programació inclou moltes activitats, entre elles taules rodones. Aquest dimarts a la tarda, la Nova Gescava han acollit una sobre els valors educatius de l'entorn periurbà de Terrassa. Hi han participat Francesc Vancells, pagès i coordinador de la Unió de Pagesos de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, Jordi Vigues, periodista i ecologista, assessor del programa Lletra Petita de TV3, Josep Germà, geògraf especialitzat en la conservació d'espais naturals, Artur Martínez, xef del restaurant Capritx, i Gemma Safont, directora del Parc de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs. També paraules abans de l'emissor i textualment, no? Que quan es fi, amb aquesta visió... I perquè els més petits coneguin el nostre entorn, el Centre Excursionista proposa un casal d'estiu a la muntanya. Es farà del 25 de juny al 31 de juliol i està pensat per a nens i nenes d'entre 6 a 14 anys. A més d'una sortida a la setmana, es faran activitats sobre geologia, botànica o fotografia. Aventura't a la muntanya és la proposta del Centre Excursionista per un casal d'estiu enfocat a difondre l'excursionisme i els valors de la muntanya. Entre el 25 de juny i fins al 31 de juliol, l'entitat organitza per a nens d'entre 6 a 14 anys un casal que preveu una sortida a la setmana a la muntanya. Durant la resta de dies es faran activitats i es treballaran aspectes relacionats amb la sortida setmanal. Les excursions es podrien fer a la Garrotxa, a Montserrat o a la Serra de l'Obac, tot i que encara cal confirmar-les. Això és la primera vegada que es fa a la història del Centre Excursionista amb aquest format de casal d'estiu i comptem amb l'experiència d'aquest any d'activitats i amb la seva experiència com a molts anys de monitores del curs d'excursionista. Bueno, doncs les perspectives per a aquest casal són molt positives. Hem de tenir en compte que avui en dia a Terrassa no hi ha cap casal que enfoqui totes les seves activitats en el món del muntanyisme, de l'excursionisme. Viure experiències relacionades amb l'excursionisme i per tant doncs, volem oferir formació a partir de l'educació en el lleure, és a dir, fent jocs, fent activitats i coses més dinàmiques, i llavors aquesta formació seria orientada a temes com seria la geologia, la botànica, l'orientació, fotografia, els contes i llegendes, ecologia, és a dir, tots els temes que anirien relacionats amb l'excursionisme. Després de l'èxit d'Encetem Aventures, un programa d'activitats per a adolescents que s'ha fet durant els caps de setmana d'aquest hivern, per primera vegada el Centre Excursionista afronta un casal per a aquesta franja d'edat i per fer viure experiències relacionades amb l'excursionisme. En l'aventura a la muntanya es poden fer estades setmanals per dies o de forma fraccionada amb descomptes i preus a partir dels 40 euros. El casal té capacitat per uns 50 joves i les inscripcions es poden fer fins al 5 de juny. La pluja torna a ser protagonista aquests dies, unes precipitacions que han estat abundants aquesta primavera. De fet, els pantans que abasteixen Terrassa estan ja al 94% de la seva capacitat. Els tres embassaments que abasten Terrassa es troben de mitjana al 94% de la seva capacitat a data d'avui. La xifra és lleugerament superior a la registrada fa un any, quan la reserva era del 91%. La Baells, el de més capacitat, es troba gairebé al màxim total de la seva capacitat, el que significa que compta amb una reserva d'uns 109 hectòmetres cúbics d'aigua. Un altre dels embassaments és el de la Llosa del Cavall, que acumula 66 hectòmetres cúbics d'aigua, el que implica un 82% de la seva capacitat, 4 punts per sota respecte a fa un any.
Per la seva banda, l'embassament de Sant Ponç, el més petit de tots, està al 100% del total, amb poc més de 24 hectòmetres cúbics d'aigua. Aquestes dades es produeixen després d'un mes d'abril força plujós que ha afavorit l'acumulació d'aigua als pantans. En aquest sentit, les reserves dels embassaments de les conques internes de tot Catalunya es troben ara al 86% de la seva capacitat, un índex semblant al de fa ara un any. Això vol dir una acumulació de 600 hectòmetres cúbics d'aigua quan la capacitat total és de 694. Marxem ara fins a Sant Cugat, on aquest dimarts els treballadors de l'empresa americana Hewlett-Packard s'han manifestat per demanar diàleg amb la direcció davant els continuats acomiadaments. I és que la resta de països europeus, la multinacional, sí que està pactant baixes voluntàries o reduccions de jornada. Un centenar de treballadors de la planta santcugatenca de Hewlett-Packard Consultoria i Outsourcing s'han manifestat aquest dimarts a les portes de l'empresa per reclamar diàleg a la direcció i posar fi als acomiadaments. La plantilla ha posat sobre la taula fórmules com les baixes voluntàries, les reduccions de jornada i les excedències, entre d'altres, per evitar els continuats acomiadaments que ja fa més de 2 anys que es repeteixen. La cosa ha anat a pitjor, portem uns mesos amb molts acomiadaments i hem decidit tornar a reiniciar les accions per reivindicar els seures i tindre un pla d'empleabilitat, que és el que busquem. Ja fa prop de 3 anys que la direcció de la multinacional va engegar una reestructuració de les plantes europees que comportava una dràstica reducció de plantilles a tot el continent. A l'estat espanyol, això no es va traduir en un pla d'acomiadaments negociat amb els treballadors com si hi havia passat en altres països europeus on HP té presència. La llet materna és l'aliment ideal per als nadons, per la seva composició de nutrients i perquè millora el sistema immunitari. Per fomentar la lactància materna, Mutua Terrassa ha elaborat un protocol per a metges, infermeres i llevadores. Mútua de Terrassa unificarà l'actuació del personal sanitari mitjançant un protocol de recolzament a la lactància materna. El document, elaborat durant els últims 2 anys pel Comitè de Lactància Materna del centre, vol contribuir al foment de l'alletament natural i sensibilitzar sobre la seva importància. Aquesta guia conté informació sobre com alletar un infant, les situacions que l'envolten i els possibles problemes que poden derivar-se, així com les solucions i conductes a adoptar davant de cada cas. També pretén acabar amb els falsos mites. Abans s'alletava més en comunitat, qui més qui menys havia vist alletar i si no, doncs per l'estructura social que es tenia abans, tenia una mare, una tia, un avi, algú que li donava suport i l'ensenyava, i ara doncs això escasseja més. I per tant hem de crear una mica xarxes, suport i sobretot no sacrificar entre cometes mai un alletament si no estem del tot segurs que no hi ha una altra opció. Suspendre una lactància és en tots els casos la darrera opció. En la presentació del protocol, professionals de Mutua han recordat que existeixen grups de suport a la lactància materna presents als centres d'atenció primària. Funcionen de manera periòdica i estan oberts a totes aquelles mares que ho desitgin. Les responsables de la guia han subratllat que la llet materna és l'aliment ideal per als nadons per la seva composició de nutrients i perquè afavoreix el creixement i el desenvolupament del bebè. A més, millora la tolerància i la flora digestiva, el sistema immunitari i actua com a protector de malalties a l'edat adulta. Ja fa 2 anys que les places de moltes ciutats catalanes i espanyoles van viure la irrupció de la indignació ciutadana. Naixia el moviment 15M. Ara els implicats a l'acampada de Terrassa volen publicar un llibre i editar un documental recordant com es van viure a la ciutat vallesana aquells dies. Un llibre i un documental volen deixar constància del moviment del 15M a Terrassa. Els impulsors i principals implicats en l'acampada són els responsables d'aquest projecte que pretén recollir les experiències personals de molts ciutadans quan es compleixen 2 anys del fenomen. Les acampades de Sol a Madrid i de Plaça Catalunya a Barcelona van ser les que van rebre més atenció mediàtica. Per això l'objectiu d'aquesta publicació és aportar la vivència terrassenca del 15M i deixar constància de com es va materialitzar el moviment a la nostra ciutat. La mobilització a Terrassa va ser una de les primeres que es van posar en marxa poques hores després de les iniciades a Madrid i Barcelona.
Les reunions i trobades assembleàries es van fer visibles, sobretot al centre de la ciutat, on durant setmanes la implantació del col·lectiu es va fer omnipresent. Tot i que amb una intensitat diferent, el moviment ha continuat fins ara i en el segon aniversari s'han convocat diversos actes arreu del país. En aquest període, a Terrassa, el col·lectiu ha impulsat diverses iniciatives i projectes, com una exposició a la Sala Montconill i una beca Bauman Lab de suport a la producció de projectes artístics. L'objectiu és poder publicar el llibre amb l'experiència terrassenca el mes de juliol. Per fer-ho estan buscant finançament. Els organitzadors han aconseguit 1.000 euros amb diverses beques i exposicions, però per imprimir 175 exemplars i el DVD en necessiten 2.350. En cas de no aconseguir-los, faran una tirada menor per les persones que han escrit i col·laborat amb el projecte. La Sala Magna del Centre Cultural de Terrassa ha servit per presentar aquest dimarts el llibre Manual per la Independència. Ara és l'hora catalans. El llibre planteja els itineraris possibles per assolir la independència d'acord amb la legislació vigent nacional i internacional. Dolors Feliu, directora general de Serveis Consultius, és l'autora del llibre. A banda de la mateixa Feliu, la presentació de l'obra ha comptat amb la presència, entre d'altres, de Xavier Ordeix, president d'Òmnium Cultural a Terrassa. Una dada, sembla que és del Financial Times, Catalunya va ser en termes econòmics... En esports, Jaume Leiva no anirà al campionat del món d'atletisme. La Federació Espanyola ha fet pública la llista de corredors que disputaran la marató. Una llista on no apareix el terrassenc. En un context de retallades, l'equip el formaran només dos homes i una dona, tot i que en categoria masculina hi podien anar fins a cinc atletes. Allat Lam de Sem, Javi Guerra i Alessandra Aguilar seran els integrants de l'equip nacional. Leiva té la tercera millor marca espanyola en la distància i disposava de la mínima per participar al Mundial, però per 11 segons no té la marca que demana la federació per participar-hi. Leiva, que ha rebut molts missatges d'ànims a través de les xarxes socials, ha assenyalat que treballarà per anar a l'Europeu de Zuric de l'any vinent. I en corfbol, la derrota inesperada del Vallparadís en el primer partit de les semifinals del play-off pel títol de Lliga. L'equip terrassenc va dominar durant la primera part, però al segon temps el KC Barcelona va retallar distàncies amb un final molt emocionant. Aquest dissabte el Vallparadís està obligat a guanyar contra el Mundet. Sorpresa i en majúscules els resultats que s'han produït en el primer partit de les semifinals del play-off a la Lliga Nacional de Corfbol. A priori, els dos candidats que sortien com a favorits en l'eliminatòria, l'assessoria Vallparadís i el Vilanova, han perdut davant el Barcelona i el Castellbisbal, respectivament, tot i jugar a casa. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela, campió de la fase regular, només havia perdut un partit de Lliga, però diumenge es va veure sorprès pel major encert en el tir dels barcelonins. I això que en la primera part els agarencs van dur la iniciativa en el marcador. El Vallparadís va tenir en Berta Alomar la seva gran referència en atac, ja que va transformar 6 de les 11 cistelles del seu equip. El descans arribava amb un favorable 11-7 pels terrassencs. Però el Barcelona d'Albert Vidanya va creure en les seves possibilitats a la represa. Després d'uns 10 primers minuts d'alternatives d'un i altre equip, els barcelonins van encadenar dos parcials de 0-4 que van ensorrar per complet el Vallparadís. Precisament un exjugador dels agarencs, José Manuel Álvarez, màxim anotador del seu equip en 6 punts, va ser clau en la recta final del partit. Les cistelles de Jessica Lechuga i Alexis Escardívol van donar emoció al darrer minut, al que es va arribar amb 17-18. Miriam González va tenir l'opció d'empatar, però la pilota no va entrar. El proper dissabte, al Centre Esportiu Mundet de Barcelona, el Vallparadís està obligat a guanyar si no vol quedar eliminat. El mateix haurà de fer el vigent campió de Lliga i de Copa, el Vilanova, que va caure contra tot pronòstic davant el Castellbisbal per 15-23. El nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, continua preparant-se per al Campionat del Món de Barcelona d'aquest estiu. L'agarenc ha estat convocat per la Federació Espanyola per desenvolupar una nova concentració amb la selecció absoluta. L'estaix tindrà lloc al Font Romeu, França, entre el 20 de maig i el 2 de juny. Amb l'expedició també hi viatjarà el seu entrenador, Eduard Vera, que formarà part del cos tècnic durant la primera setmana de la concentració. Recordem que Puig, en el Mundial, nedarà la seva gran especialitat, els 200 metres d'estils, amb l'objectiu de batre el rècord d'Espanya. El terrassenc, però, té possibilitats de formar part també del relleu del 4x200 metres lliures.
Abans de la cita mundialista, Puig disputarà els Jocs del Mediterrani, que tindran lloc a Turquia a finals del mes vinent. I en futbol sala, el Bonaire Quanet no va poder sumar la tercera victòria consecutiva. El conjunt que dirigeix Alberto Rodríguez Rodri va empatar a 2 amb el Puigcerdà, equip que ocupa plaça de descens i que va arribar a Terrassa amb moltes urgències a la classificació. La necessitat imperiosa per puntuar va fer que els visitants s'avancessin amb 2 gols en els primers 5 minuts del partit. El Bonaire no va estar encertat de cara a porteria en el primer temps i no va ser fins a la segona meitat quan va neutralitzar l'avantatge del Puigcerdà. David Miró i Pol Pérez van ser els autors de l'empat, tot i que els agarens van disposar de nombroses ocasions per guanyar. Tot i perdre 2 punts, el Bonaire, setè a la classificació, ja fa setmanes que va assegurar-se la permanència a la tercera divisió nacional. El proper dissabte visitarà el Lloret. Terrassa celebrarà aquest dissabte el Dia Internacional dels Museus. Ho farà amb una jornada de portes obertes amb visites guiades, tallers, espectacles teatrals i concerts. Les esglésies de Sant Pere es podran visitar de nit i al castell Cartoixa es podrà veure una pistola com la que portaven els miquelets del segle XVIII. La Seu d'Ègara, Esglésies de Sant Pere, la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís i el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa celebraran aquest dissabte 18 de maig el Dia Internacional dels Museus. Per aquest motiu hi haurà una jornada de portes obertes amb visites guiades, tallers, espectacles teatrals i actuacions musicals. La Seu d'Ègara serà la protagonista de la Nit dels Museus amb un recorregut guiat en horari nocturn aquest dissabte a partir de les 10 de la nit. La jornada inclou un concert del grup A3 i un espectacle de dansa, castanyoles, guitarra i piano que fusionen la música hispànica i la dansa. Per la seva banda, el Castell Cartoixa de Vallparadís presenta una pistola de clau de miquelet del segle XVIII. A motiu de la commemoració dels fets històrics del setembre de 1713 a la ciutat, el Museu de Terrassa presenta una arma de producció catalana d'aquella època. La peça es podrà veure fins al dia 31 de maig. També aquest dissabte celebrarà jornades de portes obertes al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Dins de la Nit dels Museus, el NACTEC organitza l'activitat Troba't amb els protagonistes de les exposicions del museu. Tu preguntes i ells responen. Es tracta d'una visita teatralitzada sota la visió de 4 personatges històrics. També el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa oferirà una jornada de portes obertes i un concert de gospel a càrrec del grup Gospelins. Les exposicions de la programació commemorativa del Dia Internacional dels Museus es podran veure en alguns casos fins a finals de mes. Nosaltres marxem. La informació continua al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a les xarxes socials, Facebook i Twitter. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.